Ens havia convidat, gràcies a Maria Carmen i a Miquel, que s'han desplaçat. Ja sabem que quan un té un calendari difícil i ben ple, bé, doncs gràcies encara. Soc vicepresident del sindicat mixt del Canigú Gran Paratge, diguem. El president és el president del Consell General i doncs, si voleu, aquest sindicat és el conjunt del Consell General de 39 municipis del territori del Canigú i de l'Ofici Nacional del Boscos, en francès l'ONF. Doncs, per resumir, nosaltres l'objectiu per la gestió del Canigú és protegir el nostre territori sense el tancar i mirar de desenvolupar els pobles que viuen a l'entorn, al peu del Canigú. Donc, protegir és a dir que cal trobar mitjans per entrar i passejar-los, entrar mitjans naturals. Aquí veiem que el projecte Interreg ha aconseguit en aquesta ruta de la transhumància, i això és ben bé un mitjà natural, com les nostres cames, com els cavalls, els burros i les mules que continuaran de circular.